Hola a tots, el Barça guanya el Betis 3-1 en l'últim partit al Camp Nou i l'últim partit de Robert Lewandowski amb la samarreta del Barça. En parlarem de tot plegat. El Barça fa un ple absolut de tots els partits que ha jugat al Camp Nou aquesta temporada, els ha guanyat. Tots els partits com a local els ha guanyat. Sumeu, multipliqueu els punts que volen dir això i trobareu segurament un avantatge sideral a la Lliga. Rècord absolut, que el Barça mai en una temporada havia aconseguit guanyar tots els partits a casa. Ho aconsegueix avui després de guanyar 3-1 al Betis. No diríem que en el partit més espectacular de la història del club, però sí que en un partit més lúdic, més distès, on no hi havia gaire atenció, sincerament, per part de cap dels dos equips que ja han assolit els objectius i que s'han dedicat a no fer-se massa mal i el Barça ha acabat guanyant el partit més per detalls i més perquè té més qualitat i per errades del Betis que no pas perquè el Barça fes un gran partit i desnivellés la balança. Bons minuts de Rafinha, bon partit general de Rafinha, i poca cosa més. Bon partit de Cancelo i un penal que li han xiulat a Gavi veritablement escandalós, perquè ha anat al VAR a revisar-lo i tot i ha entès que seguia sent penal, que és el que em sembla més esgarrifós de tot plegat, que és que la jugada era evidentíssim que no era penal, que Isco xutava al terra, ha anat al VAR, dic ara l'anul·larà, ara dirà que no és penal i no passa res, tots tranquils, perquè fins i tot jo quan he vist la jugada en directe he dit, hòstia, és penal, claríssim. Va al VAR, veu a càmera lenta que no ho és de penal, però que no ho és, però de molt, perquè Isco xuta al terra, però és que de molt. No, és que Gavi ocupa l'espai de tal... No el toca, no hi ha contacte, tu no pots xiular un penal si no hi ha contacte. I Isco xuta al terra i l'àrbitre, tot i així, ha tingut els nassos de xiular penal. No em vull cabrejar amb el tema. Avui és un dia de poca cabrejada, és un dia de parlar del Robert Lewandowski, perquè s'han viscut unes imatges molt emotives. Ahir, Robert Lewandowski va anunciar a través de les seves xarxes, a través d'Instagram, que no continuaria com a futbolista del Barça a final d'aquesta temporada. Per tant, el partit d'avui era l'últim partit de Robert Lewandowski al Camp Nou. I, òbviament, hi havia la gràcia de fer un homenatge. Aquest és un homenatge molt simplet, molt simple, però molt emotiu, carregat d'emotivitat i on jo tinc la sensació que Robert Lewandowski ha aprofitat cada segon dintre del camp. No volia marxar. Ha aprofitat cada segon que hi havia a la gespa per saludar i acomiadar-se absolutament de tothom, de cadascú que el cridava, de cadascú, de tothom. Si hagués pogut anar un a un donant la mà a cada aficionat del Barça, ho hagués fet. És un tio profundament enamorat d'aquest club i d'aquest país. És acollonant, tio. És acollonant que un tio que és una puta llegenda del futbol. Robert Lewandowski és una llegenda del futbol, no del Barça. O sigui, no és un tio que ha caigut aquí i que ens ha capgirat la història i que... És una llegenda del futbol mundial. O sigui, és un tio que porta més de 15 anys fotent gols com segurament no hi ha un altre davanter a Europa. Des del 2012-2013 el tio porta fotent més de 30 gols per temporada. És un autèntic escàndol. Val? Doncs arriba... que farem les comparacions, jo tinc una comparació a fer-vos, a veure si us agrada o no. Doncs arriba el moment que ha d'acomiadar-se aquest club, i mira que s'ha acomiadat de club, s'ha acomiadat del Dortmund, s'ha acomiadat del Bayern, s'ha acomiadat d'equips seus a Polònia abans de fitxar pel Dortmund, i el tio està profundament impactat i desolat per no jugar més amb el Barça. Ho ha entès absolutament tot. I jo el tenia com un paio fred, i jo el tenia com un paio desconnectat una miqueta de la realitat del club, com per sobre. Normalment aquestes llegendes que passen una miqueta i queden per sobre del seu equip, queden per sobre del club on juguen. I donen la sensació que al final no acaben tenint molt de vincle amb l'aficionat i molt de vincle amb tal. I Robert Lewandowski és un tio enamorat del Barça i enamorat del país, de Catalunya. El vídeo de comiat d'Instagram diu textualment: Catalunya és el meu lloc al món. Hòstia puta, tio. Hòstia puta. Costant no emocionar-se amb el de Lewandowski avui, costant no emocionar-se. Perquè ho vaig dir al vídeo d'Instagram, ahir vaig fer un vídeo curt a Instagram parlant del tema. I a TikTok també el vaig penjar, si no em seguiu, feu el favor de seguir-me. Però bàsicament, ell va triar venir al Barça quan el Barça no era. Quan ell no ens necessitava a nosaltres. Quan ell no ens necessitava, nosaltres ell podia haver-se quedat al Bayern i seguir optant a guanyar Copes d'Europa, seguir optant a guanyar molts més títols. I va decidir venir aquí a retornar al Barça al lloc on es mereixia, on li corresponia estar. I ell ho explica al vídeo. El Barça torna a ser on es correspon. El Barça ha tornat. I, joder,
que un tio que no li ve de res, que la seva carrera ja estava feta, que fins i tot podria haver allargat la seva llegenda a nivell de títols, guanyar una Champions més amb el Bayern, o tenia infinites de possibilitats superiors amb el Bayern de guanyar-la que no pas amb el Barça. I el tio tria a venir aquí, insisteixo, quan el Barça sí que el necessitava, però ell a nosaltres no. I jo crec que això marca una diferència entre moltes llegendes del club que potser a nivell de números i potser a nivell de títols han fet més pel Barça, però que a nivell sentimental serà complicat que aparegui un tio que pugui superar el que simbolitza Lewandowski per un moment tan complicat del Barça. Portes obertes de bat a bat per una autèntica llegenda, a part, una autèntica llegenda, ja no parlem del que simbolitzava venir aquí, ajudar una gent jove, no, parlem de rendiment. 120 gols en 4 temporades. Si traiem les borrades que eren els gols de Leo Messi, fins i tot alguna temporada de Suárez, on s'arribaven a números absurds de 40-50 gols per temporada, si traiem això, Robert Lewandowski passaria a ser dels millors davanters de la història del club. O sigui, l'hauríem de treure a coll del Camp Nou. Hauria de sortir canonitzat del Camp Nou, Robert Lewandowski. 120 gols en 4 temporades, 3 lligues en 4 temporades, en el pitjor moment esportiu, segurament del Barça modern, en el pitjor moment social i en el pitjor moment econòmic. 3 de 4 lligues. És que, insisteixo, és que és complicat no emocionar-se, és complicat no empatitzar amb ell, és complicat no sentir que has viscut una part d'una història molt maca i molt important. I no tinc cap mena de dubte que Robert Lewandowski seguirà vivint a Barcelona després del que ha dit. A més, em consta que té una casa a Sitges molt maca i que està enamorat de Sitges i que no té cap intenció, quan es jubili, d'anar a viure a Alemanya, per exemple, de tornar a viure a Polònia. No té cap intenció, però bueno, vaja. Doncs benvingut serà en aquest país perquè, insisteixo, ho ha entès absolutament tot. El Barça haurà d'encertar amb el seu recanvi. Serà impossible trobar un recanvi de tantes garanties com Robert Lewandowski, però és el moment, amb la massa salarial que alliberarà, trobar un substitut que estigui a l'alçada del llegat que ell deixa. Important. La comparativa que us volia fer, no sé, potser és massa agosarada, potser és complicada. Jo l'any passat la vaig fer amb una altra persona, aquesta comparativa, no amb Lewandowski. És si Lewandowski és el nou Ronaldinho. És a dir, com a referent, com a persona que ve a impulsar, a canviar una tendència negativa, com a persona que ve a capgirar una situació on el Barça no funcionava, no anava bé, no anava cap on havia d'anar. I ell redirigeix el Barça cap a un Barça guanyador, desacomplexat una altra vegada, fins i tot, si m'ho podeu dir. I amb cadascú amb les seves maneres i cadascú amb la seva personalitat. Ronaldinho, des d'una personalitat simpàtica, agradable, divertit, un mag sense trucs, una persona que semblava que t'ho ensenyava tot, que no hi havia res amagat, tot era diversió, tot era felicitat, i Lewandowski, des del punt de vista del treball, la competitivitat, el dia a dia, fa que tornis a ser amunt. I la determinació de Lewandowski, no? Contra l'alegria desproporcionada a vegades de Ronaldinho. Potser sí, òbviament estem parlant de dues personalitats absolutament diferents, etc. Però a nivell del que va simbolitzar per aquella generació i per aquesta, doncs potser sí. És que és molt bèstia retornar al Barça on estava, És que quan arriba Lewandowski, que el Barça estem jugant amb la Champions, però ens anem a Europa League i veníem de l'any anterior a jugar a l'Europa League, amb Aubameyang, amb Memphis Depay, amb Adama, amb Demir, amb Braithwaite. Vull dir, estem parlant d'autèntiques mitjanies, d'autèntica brossa. El Barça anava a competir amb equips que tu veus les alineacions d'aquell Barça i Luc de Jong, hòstia, Agüero amb l'atac de cor, hòstia puta. I arriba aquest paio quan hi ha tot això, arriba. Hòstia, no sé, nois. No sé. Deixeu-me per comentaris què penseu de Robert Lewandowski.
I potser no ha estat el millor Lewandowski a nivell de rendiment, i tot i així, el rendiment no es pot... Potser el millor Lewandowski ja la vam veure al Bayern. Ja tots érem conscients, però crec que ni en els millors dels nostres somnis ni imaginàvem un rendiment com el que ha tingut Lewandowski. Ni en el millor dels nostres somnis ni imaginàvem una temporada, dues bones. N'ha fet 4 a molt bon nivell i n'ha guanyat 3 lligues. És que si ara estem al dia que el Barça fitxa Lewandowski i sé que aquí faig vídeos, en aquell any encara no feia vídeos, si m'assec i faig un vídeo aquell dia, és que ni l'Aleix més optimista arribaria a dir que el Barça amb Lewandowski guanyarà 3 lligues de 4 i tornarà a ser un equip top a Europa per competir-ho tot. No. Ha estat un exemple pels joves, una fantasia, i porto 10 minuts i mig, quasi 11, parlant de Robert Lewandowski, cosa que jo intento anar bastant ràpid. Anem a comentar una miqueta... el partit ja l'he comentat, és que no sé, potser no caldria comentar més el partit. Poso les imatges de Robert Lewandowski, ja està, m'estan enviant missatges, deixem-ho en pau. Vale, una cosa que sí que hem de parlar. Aquí veiem aquests futbolistes, són 6 futbolistes que han entrat al millor 11 de la Lliga, que són Joan Garcia, Eric Garcia, Pedri, Cubarsí, Lamine i Rafinha. M'estranya que entri Rafinha a l'11. M'estranya, vull dir, no m'aixequeu ara. Molt bon partit de Rafinha. Molt bon partit de Rafinha avui. Ràpid, intens, guanyava duels, s'anava l'1 contra 1, ha marcat 2 gols. Molt bon partit de Rafinha. Me n'alegro molt perquè Brasil gaudirà de la millor versió de Rafinha al Mundial. Me n'alegro moltíssim. Fantàstic. Farà un Mundial genial, Rafinha. Arriba en les millors condicions de la temporada, Rafinha, al Mundial en Brasil. Que tant de bo li vagi molt bé. Merescudíssim arribar en aquestes condicions al Mundial. Que bé que gaudirem d'un Rafinha fantàstic i excels en el Mundial. Fantàstic, que bé. Que divertit serà veure la Brasil amb Rafinha disposat a donar el seu millor rendiment i les seves millors formes en el Mundial. Que divertit, que bé. Com me n'alegro per un futbolista tan compromès, que s'ho ha currat tant aquest any i que s'ho mereix, tu, arribar al Mundial en plenes condicions. Clar que sí, a gaudir-ne tots plegats del Mundial de Rafinha, Bueno, i espero, també, ja que foto hòsties a tothom avui, també aprofito per gaudir del Mundial de Frenkie de Jong, que no ha tingut ni la vergonya torera, almenys Rafinha està tenint la vergonya torera d'acabar aquests partits amb el Barça. Frenkie de Jong ni això. Frenkie de Jong avui ha decidit que tenia un virus. Frenkie de Jong, que estava recuperat des de la tornada contra l'Atlético de Madrid, que estava a la banqueta, no ha volgut arriscar, no fos cas, i també gaudirà d'un espectacular Mundial. Clar que sí, les seves millors condicions al Mundial. No li caurà cap virus, cap gastroenteritis al Mundial. Al Mundial ja se sap, cap futbolista agafa gastroenteritis al Mundial. Totes les gastroenteritis són 2 setmanes prèvies al Mundial. Quan portes 2 mesos sense jugar ja, que és quan cauen tots els virus, ja se sap. El no jugar, la no continuïtat, fa que t'entrin tots els virus. A Frenkie de Jong li entra aquesta gastroenteritis a 2 setmanes del Mundial. Doncs res, fantàstic, meravellós, i gaudirem moltíssim d'Holanda i Brasil al Mundial. Clar que sí. Els dos, un dels dos, crec que són capitans, els dos, no? Arribaran en plenes condicions al Mundial. Clar que sí. Ja tenim seleccions per recolzar tots plegats, oi que sí? Bueno. Pensàveu que no m'escalfaria avui, oi que no? Oi que sí? Oi que pensàveu que no m'escalfaria? Oi que pensàveu que tot aniria bé i tranquil? Ja he volgut dedicar els meus 10 minuts seguits a Robert Lewandowski per no escalfar-me. Però bueno. Ai. Una meravella. El Mundial. Que bé. Tots arriben fantàsticament bé al Mundial. De Jong i Rafinha. Capitans. Ni se us acudeixi vendre'ls. No fos cas. Ai. També altres futbolistes que han jugat avui, però que si han de jugar amb la intensitat i les ganes que han de jugar avui, millor que no juguin ja. Koundé, millor que ja, que plegui, que jugui Xavi Espart i que se'n vagi a preparar el Mundial també en França. Ja està, si ha de rendir amb aquesta poca gana, amb aquesta poca intensitat i aquesta poca concentració, doncs que no ho faci. Que no ho faci, sincerament, que no ho faci. Val? Després, òbviament, no ha estat únicament culpa seva, Gavi tampoc ha estat bé, Pedri també al tran-tran... Bueno, mira, és que... Al final els hi perdono, em toca més els collons el tema Rafinha i De Jong. Em toca bastant més els collons aquest tema. Però bueno, en fi. Què més? Griezmann. Ara direu, què diu aquest de Griezmann? Sí,
Antoine Griezmann, ja està, no penso parlar més del partit ni res del Barça, Vull dir, ja s'ha acabat. Minut 14 de vídeo, 15 minuts he parlat d'un partit que n'hauria d'haver parlat 2, vale? Però bueno, hi havia tot el tema Lewandowski, que s'ho mereix tot, i tant de bo li vagi bé la vida. Que le vaya bonito, Robert. Què més? Què anava a dir? Griezmann, ha parlat Griezmann, que avui també s'acomiadava de l'afició de l'Atlètic de Madrid, ha acabat el seu partit, ha agafat el micro i ha demanat disculpes per haver fitxat pel Barça. Fantàstic. Fantàstic. Saps qui ha de demanar disculpes també? El Barça i Bartomeu i la seva puta junta de merda que haurien de demanar disculpes per haver-te anat a fitxar. Això l'hauria de passar i no ha passat. I no ha passat. El Barça hauria de demanar disculpes per haver pagat 100 milions d'euros per tu. Un paio que s'ha tirat aquí no sé quants anys i que no ha guanyat absolutament res. A títols nacionals només ha guanyat una Copa del Rei. I endivineu amb qui l'ha guanyada? Amb el Barça. Però, hòstia, demana disculpes per fitxar pel Barça. Quins collons. La mare que em va parir, tio. Quins collons. Un paio que va venir aquí al Barça i que va jugar 2 temporades amb Leo Messi. Sabeu que va guanyar? Una Copa del Rei. No va guanyar cap lliga. Mentre ell va marxar, l'Atlètic de Madrid va guanyar una lliga. Per què? Perquè és un futbolista perdedor. Fantàstic. Un futbolista genial, un futbolista fantàstic, un futbolista que amb els anys ha anat a millor, uns futbolistes que amb els anys han anat entenent millor el futbol, etc, i tot el que vulgueu. A nivell de clubs, és un futbolista perdedor. Punt. Punt. Que demani perdó per ser un perdedor. Demani disculpes a l'afició de l'Atlètic de Madrid per ser un perdedor. I ja està. Uf, que bé, no? I nada, fugada. 2 anys amb Messi, 2 anys amb Messi, És complicat, jugar 2 anys amb Messi i no guanyar una lliga. És molt complicat. Jo des d'aquí el felicito, Des d'aquí felicito Griezmann, perquè jugar 2 anys amb Leo Messi i no guanyar una lliga és delirant, És de perdedor, S'ha de ser... Estàs al top de futbolistes que han jugat a equips espanyols que són perdedors. Val? El top de futbolistes que jo recordo a la lliga, perdedors. El top. 2 anys amb Leo Messi. Perdedor. Fantàstic, però encara haig d'aguantar discurset de cara a la galeria. Idiota, que ets un idiota. Som normal. Ai, en fi. Bueno, i després d'aquesta escalfada, procedeixo a explicar-vos que la setmana que ve, que s'acaba la temporada, farem un tier list amb tots els futbolistes del Barça i els avaluarem segons els nivells que creiem que han donat aquesta temporada. Què us sembla? Us sembla bé? Perquè hi ha molt oro que el partit serà una puta merda com el d'avui, que no hi haurà res a comentar. I abans de buscar motius per cabrejar-me com els que estic buscant ara i escalfar-me, que ja veieu que no em costa massa, el que farem serà fer una tier list, direm el rendiment que m'ha semblat, diré que ens ha semblat, no, diré que m'ha semblat del Barça, i vosaltres, si voleu, doncs podeu insultar-me als comentaris o històries. També intentaré mirar a veure si puc fer que m'envieu àudios i poder escoltar-los en directe aquí, poder respondre a les converses. Alguna cosa buscaré. Hi ha alguna aplicació que serveix perquè vosaltres m'enregistreu un àudio i aquest àudio quedi guardat com una pàgina, jo vinc aquí i el reprodueixi i llavors em doneu la vostra opinió de les temporades, em podeu fer preguntes, històries d'aquestes, que és com més dinàmic que un preguntes i respostes escrites, que llavors les haig de fotre jo per aquí i em fa més mandra. Però en canvi amb àudios, si el vostre tarannà veu i, bueno, històries, potser pot quedar guai de cara a final de temporada, no? O què? I ja està, crec. Bueno, no, espereu. Hi ha una altra cosa. M'ho he guardat pel final. Dijous passat, aquest dijous, fa 3 dies, vaig anar a la gala dels Premis Crit, estava nominat a la categoria d'esports. Us agraeixo enormement a vosaltres perquè és mèrit vostre que m'hagin nominat a aquests premis. Sincerament, trobo bastant bèstia que em nominin a la categoria d'esports, jo que no m'aixeco d'aquesta puta cadira. És a dir, no té cap mena de sentit, o almenys no té cap mena de sentit si les altres nominacions són gent que sí que s'està movent. Que era tot gent que feia esport. Al final va guanyar l'Enric Luzán, que és un noi, un home. Bé, és més un home que un noi, no? No sé ben bé quina edat té. Però que està fent la volta al món i ara mateix estava a Istanbul i li van pagar el bitllet d'avió perquè vingués a recollir el premi i el trobo merescudíssim. És un paio que té molt d'engagement a xarxes i que a part fa un vídeo diari d'uns 20 minuts, videoblog, fent la volta al món, i trobo que té un mèrit brutal en català, caminant
O sigui, que tu que estiguis caminant fotent la volta al món i que a sobre tinguis temps per fotre un vídeo de 22 minuts, un videoblog, i que pengis a YouTube, em sembla fascinant, em sembla genial, i em sembla que és molt meritori el premi. A part, van fer tota la parafernàlia d'arribar i tal, van fer veure que enviava un vídeo per rebre el premi, tal, però després el vídeo es tallava i ell apareixia dintre de l'escenari, aplaudiments, molt bèsties, etc. Va ser guai, va ser xulo, la veritat. L'únic... És que van passar moltes coses. Primer de tot, jo tinc la sensació quan vaig a aquests premis, aquestes gales de premis, els premis Crit, per exemple, que jo arribo allà i tothom es coneix i jo no conec a ningú. O la poca gent que conec, la conec d'hola i adeu, o la conec tal. Tot i així, des d'aquí agrair a la gent de la Rebassada i al Pol del Policlín, que va guanyar la categoria d'humor, per l'acollida i per intentar estar molt, molt atents a que jo no estigués sol en cap moment. Per tant, moltíssimes gràcies, però hi havia moments que ells havien de fer la seva i que era impossible que estiguessin tan atents a que jo no em quedés sol. Però, i per tant, va haver molts moments que jo, a l'hora d'estar per allà, doncs estava sol, perquè no, vull dir, la meva parella, l'Alba, no va poder venir i jo vaig anar-hi sol. Llavors, què passa? Jo vaig allà i me n'adono que tothom es coneix, tio. Jo entro a la gala dels Premis Crit i jo tinc la sensació que tothom es coneix. Bueno, entro. Explico. Vaig arribar com massa d'hora, 3/4 d'hora abans. Jo estava citat a les 6:30 allà. Arribo, me'n vaig a un bar, em prenc una Coca-Cola, dic, collons, què foto allà? Fotia un aire increïble, tot de plataners que volaven per tall. Jo anava com amb un traje, un polo negre, anava tot de negre, bueno, però anava ben vestit, havies d'anar a la gala, bueno, anava ben vestit. Total, que llavors un quart d'hora abans del que m'havien citat, cap a les 6:15, dic, bueno, me'n vaig aquí perquè m'està fotent tot l'aire, m'estic quedant aquí congelat, és incòmode estar aquí fora, pago i me'n vaig cap a la porta i a veure què diuen. Arribo a la porta, val? I arribo, hi havia gent, però molt poqueta, no els coneixia, no els havien deixat entrar encara. Se m'acosta una noia de producció amb el pinganillo i em diu, escolta, Aleix, tu estàs nominat, oi? I dic, hòstia, si em coneixen i tot, encara seria important. I em diuen, i jo dic, sí, i em diuen, vale, doncs tu passa directament, no facis ni cua ni res, passa. Passo, però no hi havia ningú. Llavors, clar, es dona la situació de tota la gent esperant, jo he passat un control de res, d'unes tanques que hi havia allà, unes valles, i estic com darrere de les valles, i és com que m'han deixat passar. Vale, però no hi ha ningú, llavors em quedo allà com, bueno, trec el mòbil, faig veure que parlo amb algú, no sé, vaig parlar amb algú més que, bueno, l'Alberto Gadel, no sé, hi havia gent per allà. En fi, de cop em diuen, bueno, els nominats passeu que us hem d'explicar com va el protocol, val? Vale. Llavors, entro. Quan entro per la porta, hi ha més gent, saludo una mica, hi havia algú que ens seguim, el Joan Grivé, etc, ens saludem i tal, i allà em diuen, Aleix, tu estàs nominat, oi? I dic, sí. I em diuen, ja, però és que hem cridat els que entreguen premis, els entregadors, no els nominats. I dic, vale. Dic, entenc que m'estàs fent fora. Diu, sí. Però ho va dir rient, va ser simpàtica, Dic, vale, m'estan fent fora. Surto fora, però clar, les poques persones amb les que estava parlant les havien fet a passar, per tant, em quedo sol allà davant, ja hi havia més gent, ja hi havia com una filera de moltíssima gent fora esperant per entrar. Jo com dintre, però no dintre. I llavors em quedo allà sol, trec el mòbil i faig veure que estic parlant amb alguna altra vegada perquè no sé què faig, em quedo mirant a la gent de fora, molt, molt estrany tot. Llavors, se m'acosten dues de producció i dic, ara em fotran fora d'aquí també i serà ridícul, això. I se m'acosten i em diuen, perdona, Aleix. I jo, què? I em diuen, és que tens el cap ple de plataner, ple. Llavors, clar, elles eren més baixetes que jo, m'ajupo i em comencen a treure del cabell com si m'estiguessin desparasitant, traiem plataners del cap. Jo pensant, dic, ara hi ha una càmera des de fora i m'està veient tota aquesta gent que està esperant per entrar. Veiem a mi com hi ha dues de producció que m'estan traient plataners. O sigui, la imatge era ridícula. I per això un altre cop tornar a marxar i em torno a quedar sol. I llavors ja comença a entrar gent. Llavors sí que hi ha un moment que criden els nominats. Arribo tard, no sé. I com cada estona que passava hi havia més la sensació de que tothom es coneixia. Tots parlaven amb tots tenien anècdotes, i jo no conec a ningú. Vull dir, conec a molt poca gent, realment, en comparació amb que tothom... Bueno, en fi. Llavors, fan la gala, vale, bé, genial. No tinc clar si jo havia d'anar a la categoria... Ja us he explicat abans, no tinc clar si jo havia d'anar a la categoria esports o no. Bueno, fan la gala, el ritme de la gala bastant penós, el guió de la presentadora bastant patètic,
és molt complicat estar 2 hores seguides parlant i no colar ni una broma que fes gràcia. La presentadora era la Núria Marín, que fa tot el seu contingut en castellà i la posen a presentar a la gala els premis a la creació de contingut en català. Fantàstic, genial. El guió, no sé qui el va fer, però sisplau que el facin fora, que el despatxin, perquè va ser horrible, tediós. Entreguen els premis, tot per fet, i llavors te'n vas a l'after, que és la festa que fan després, que és, no sé si ho heu vist, tal, l'after dels Premis Crit, la gran festa tal. La gràcia d'anar a l'after és que sopaves, perquè no havia sopat, i la gala era a les 8, acabava a les 10, no havia sopat res, t'engafaven, et fotien dintre un bus i el bus et portava a l'after. L'after era un polígon dels afores de Barcelona, a una nau, que estava ben decorada, però que era una nau, i et fotien allà dintre, i allà dintre anaven traient safates amb menjar, però que quan jo arribo, i no vaig ser dels últims, ja no hi havia pràcticament menjar. No sé, un puto desastre. No pot ser que tu facis aquesta gala, no pot ser que aquesta gala sigui un regal superben embolicat, fantàstic, amb llumetes, destellos, tot genial i fantàstic, i que això només sigui l'envoltori, que tu obris el regal i allà dintre no hi hagi res, per no parlar de que són premis sense dotació econòmica. Per tant, tot el que hi ha és allò, la gala, punt. De la resta no hi ha res, no hi ha cap ajuda durant tot l'any als creadors, no hi ha cap ajuda als guanyadors, no hi ha absolutament res. Clar, si ets uns premis que pretenen impulsar la creació del contingut en català, la gràcia seria que aquests premis fossin remunerats o que hi hagués, o que com a mínim hi hagués una ajuda darrere per arribar fins a aquests premis. Però no, simplement ens encanta la pompositat i dir que fem les coses de manera meravellosa. Sabeu que estaria bé? Tots aquests premis que val aquesta gala, tots aquests diners que val aquesta gala, que costen, que es destinessin a pal·liar la diferència que hi ha entre un creador de contingut en català i un creador de contingut en castellà. Això en què es tradueix? En el que et paga YouTube per visualització dels vídeos. Per exemple, compaginar el CPM, RPM, no sé, em sembla que es diu RPM, el que et dona YouTube per vídeo vist. Per tant, tu tens XCPM, RPM o la ràtio que sigui de YouTube, aquesta puntuació que et dona YouTube, doncs que la Generalitat de Catalunya, pam, solapés aquests diners i els sumés a una sèrie de rang dintre un sistema de puntuació que faria la pròpia Generalitat de Catalunya. I això obriria les portes a que els creadors en català petits tinguessin una font de finançament que els permetís seguir creant, afegiria un plus de competitivitat entre els creadors en català, i llavors sí que podries fer una gala de premis perquè tindries uns barems sobre els quals puntuar els creadors. Però ara, sincerament, jo estic molt content perquè em nominin i tal, però tampoc acabes d'entendre ben bé quines nominacions hi ha, quins són els guanyadors i com pot ser que gent que està nominada però que no hagi anat a la gala mai guanyi, tot i que siguin els millors. És a dir, ho sento molt, que la Sotana no hagi guanyat cap premi Crit d'aquest desvirtua absolutament els premis. Els desacredita, no té cap mena de sentit. Cap mena de sentit. Cap. Que la Juliana Canet, en 2 anys que es fa el Premi Crit, no hagi guanyat cap premi Crit, desacredita, desvirtualitza la realitat d'aquest premi. Ho sento molt. I és perquè no hi van. Perquè els fan plantón i no es presenten a la gala. Però és igual, però això no li treu el premi a millor creador de l'any o millor contingut d'esports o d'humor de l'any, o d'oci i entreteniment. És que tot, veieu, tot és com una pompositat i tot és com un tal, però llavors les coses sempre estan mal fetes. Sempre. Tot i així, el que més em cabreja a mi és el sopar. Que arribi allà i no hi hagi sopar. I que la gent hagi de demanar vicios fora perquè t'arribi un tio amb una motocicleta a les 12 de la nit a un polígon a portar-te unes hamburgueses perquè si no no sopes. Que això és el que va fer tothom. Ai, bueno, quantes coses per fer millors, Que de fet aquesta idea que estic dient de YouTube, d'aquest barem, aquest ràtio, aquesta idea no és meva, ni me l'estic inventant ara, és una idea que ja defensava el Joan Grivé i fins i tot crec que la mateixa Juliana alguna vegada ho havia defensat, i crec que és una bona manera, i crec que és una manera més justa, i crec que sobretot ens barem perquè llavors sempre se pot colar la típica extrema dreta, sempre se pot colar els típics discursos d'odi que no vols, però que hi hagi una normativa. Si tu acceptes aquesta normativa, entra a formar part d'aquest programa d'afiliació de la Generalitat de Catalunya que finança aquests creadors de contingut en català. Seria una manera més justa, seria una manera més neutral i seria una manera més equitativa a l'hora de que els creadors poguessin créixer. Entenc que com és totes aquestes virtuts que he anomenat, no es farà. Entenc que per això. En fi, Déu-n'hi-do també, la cabrejada que gasto amb aquest tema, no?
Tot i així, insisteixo, aquesta rajada que estic fent aquí dels Premis Crit no tenen res a veure amb que no el guanyés, vull dir, perquè de veritat crec, de veritat, que no me'l mereixia guanyar i que no és ni la categoria on jo haig de competir, ni almenys si la categoria està enfocada de la manera que crec que està enfocada, crec que jo no hi pintava gaire res. Però bueno, en fi. A part d'això, què més? Què més? Ah, sí, bueno, és igual, no ho explico perquè bueno, però algú de producció dels premis o de qui s'encarrega de produir aquests premis hauria de guardar una miqueta de silenci abans de l'entrega de premis. Igual algú hauria de callar, perquè algú dona informació que no toca o que pensa que està fent una broma que després no s'interpreta com s'ha d'interpretar i després algú pensa que ha guanyat i no és veritat. I aquestes coses, doncs, bueno, és que és superfàcil, calla la boca i ja està, no passarà res. En fi, m'ho deixaré per aquí. També, enhorabona al club d'hoquei d'Olesa femení, que ha guanyat i que pujaran a Nacional Catalana, crec que era. Crec que han guanyat avui, han remuntat un partit que perdien 0-3, han guanyat 4-3 i s'han classificat. Crec que han aconseguit l'ascens de categoria per la temporada que ve a la Nacional Catalana, que és la categoria màxima a nivell català de l'hoquei femení. Per tant, felicitats des d'aquí. Permeteu-me que em prengui aquest luxe de felicitar aquestes noies d'Olesa que han aconseguit aquesta fita. Vale? Vinga, ho deixem per aquí, ens veiem la setmana que ve. Recordeu, tier list, i recordeu a veure si em seguiu tots, si podeu seguir-me tots a Instagram, sisplau, perquè intentaré veure a veure si podem deixar els àudios en alguna pàgina o alguna aplicació perquè jo els pugui rebre i des d'allà poder escoltar-los aquí, sentir-los una miqueta amb el resum final de la temporada, etc. Vale? Ja ho aniré informant per Instagram a veure com avança la setmana. Vale? Petons, abraçades i ens veiem la setmana que ve. Visca el Barça i visca Catalunya Lliure. Barça!